siga del mateix nivell que aquelles que es van veure en Utiel o a Chest en dos finals dels trofeus individuals d'esta modalitat certament atractives. En imatges, els protagonistes de la partida, de blau anirà Antonio Núñez, natural de Quart de Poblet de Roig, Enric Sarasol, evidentment del poble del Genovés. Moment de les presentacions de la confrontació, dir que la partida serà a 41 tantos. En imatges clares, president del Club de Pilota de Sidalbal, entitat organitzadora no tan sols d'esta partida d'avui, sinó també d'una gran setmana de pilota que ha tingut la sort de viure estos aficionats, estos moltíssims aficionats de Sidalbal, de tota l'Horta i de totes les comarques on la pilota i en especial el frontó tenen una especial predilecció. Bon dia al nostre company Paco Nadal. Hola, bon dia, meus soldados, la presentació de jugadors i efectivament anem a veure una gran partida del que podien dir eminentment el frontó valencià. Este frontó té 21 metres, els homologats són de 25, sembla que aquests 4 metres fan la seva faena, sobretot a l'hora de jugar al rebot, així n'hi jugaran moltes al rebot, que és el que agrada molt al públic, i com dius tu, Albert, si són paregudes a les que ja hem vist en Utiel i en Chest, estem pensant en veure una gran partida de frontó, una gran partida de frontó, perquè en aquelles dues ocasions guanyés era sol, però per molt poqueta diferència. Recorde que eren un parell de tantos només per davant de Núñez. És el campió individual del trinquet contra el que pot ser el campió de frontó. Anem a veure que és el que dona de si esta interessant partida que es va disputar així al trinquet, al frontó que mania sempre del trinquet, al frontó de la Caixa Rural de la Cooperativa d'Albal, que com tu has dit ha fet una setmana sensacional. Per cert, Albert, que se jugava una partida, m'estava en contacte, entre Sarasol i Puchol, acompanyats de Paquito i Salva, cadascú d'ells, que crec que ha sigut de lo millor que s'ha vist en frontó en els últims temps. Jo he tingut la sort d'estar en esta partida. He tingut el privilegi de poder disfrutar de l'extraordinària partida que el dia 6, divendres passat, van protagonitzar en este mateix frontó Sarasol i Salva contra Puchol i Paquito. Extraordinària, sensacional. Enric Sarasol va deixar constància en aquesta partida de totes les seues condicions insuperables per a la pràctica de la pilota a mà. Puchol va deixar clar que avui per avui és tota una elegància i un goig veure'l fer el rebot. I Paquito, que està consagrant-se a poc també com una figura allà d'esta modalitat, i Salva, que va ajudar en la mesura de les seues possibilitats, perquè Salva tragué molt, però en el joc no és un xic que tinga massa recursos. Però en tot cas, allò que va fer, ho va fer bé en tota la partida. I al final, un 51-49 extraordinari. Se van desfondar així tots, no? En imatge, Paco, hem pogut veure la presència de les respectives dones, tant d'Enric Sarasol com d'Antonio Núñez. La nòvia. A la dreta de la imatge, la nòvia d'Antonio Núñez, a l'esquerra hi ha una clàssica de la televisió, que és Mari Àngels. No es perden cap de les grans partides que disputen els seus avis. Bé, tenim així en nosaltres també un dia més un altre especialista en pilota, Aureli López, que m'imagine que estarà també preparat per a passar-ho bé en este matí. Efectivament, bon dia a tots, i dir que anem a tindre dos estils perfectes: un surdo de quart fet en el frontó que se defen ben a la dreta, i un dos mans de Genovés, rei del trinquet o del dol corda, i que suposo que una volta més veurem una partida perfecta per a tota l'afició. Anem a veure. Començarà el primer sac, el farà Sarasol. S'ha fet de sortes, com han vist vostès quan s'ha fet la presentació de jugadors, i el sac ha caigut a la banda de Sarasol. Ahir és una arma important, la d'Enric Sarasol, per a intentar prendre la partida. Primer és pilota, després tenen que ser d'escalfament, imagine, per allò que el matí és fresquet i la pluja no para. Afortunadament estem en un joc cobert que no hi ha més problema, i els dos pilotaris ja començant la sèrie de pilotades. Primer punt que se fa llarg jugant a la dreta, atrau molt bé Núñez, i això ja va de bo, Albert. Hi ha una diferència també important, atenció, perquè acaba de fer una jugada a dos parets. D'este ne volem moltes, eh? Sí, Núñez, en quan pot la solta ahir ràpidament i se'n ve ràpidament fora de la canxa. Hi ha dues diferències substancials respecte a les dues partides que ja han disputat aquests dos jugadors, a Chest i a Utiel. Primer, la dimensió del frontó més xicotet,
condició està que pot afavorir més el joc de Núñez, segons diu el mateix Enric Sarasol, i una altra condició també important, un altre aspecte decisiu també al llarg de la partida, que pot ser decisiu, i és el pes de la pilota. En aquest cas, l'acord fet és de que es juguen pilotes de no més de 45 grams. De manera que les altres partides que van disputar se feren en pilota de 70 grams i avui és una pilota més menuda, més lleugera, que diuen també pot afavorir aquest joc impressionant d'Antonio Núñez, que de moment ha fet dos jugades d'esquerra a l'aire tocant muralla i frontis irrestables. 2-0 en el marcador, anem a 41. Els dos primers punts que s'han aconseguit de manera rapidíssima. I veurem què és el que dona aquesta partida, perquè en principi ja hem pogut perfilar la característica del joc que pot desenvolupar Núñez avui en este matí. A l'aire, buscant que pique la pilota. El 2 se'n vaig al frontis i se'n vaig allà a la contracanxa. Jo, si no recordo mal, les dues partides que varen fer també Núñez anava per davant. Després venia la remuntada d'Enric Sarasol i al final, per un parell de punters, guanyava Enric. Ahí està el botibràs de Núñez i la palma pel mig del frontó d'Enric Sarasol. La pegada sempre de Núñez és de carxot per dalt. En esta pilota veig en vostès com ha apretat ahir, l'alçada molt bé ara d'esquerre, a l'aire de Núñez. A veure què fa Enric Sarasol, ha apretat la de palma. Sí, però Núñez se defen bé. Sí, però de moment este punt està dominant l'Enric Sarasol, alçant-la molt bé. Ara sempre ha de buscar-li la dreta. És una de les solucions d'Enric, és buscar-hi la dreta una altra vegada. Però mira, mira la dreta, mira. I ara molt. Sí, senyor. Sarasol li ha tornat la jugada a Antonio Núñez. L'ha feta també a dos parets preciosos. Ahí està la repetició, la dreta de Núñez. Ahí en posició forçada Enric Sarasol per dalt dels caps dels espectadors. No és que la passa, no, és que la juga a dos parets i la deixa clavada. Els espectadors han abaixat el cap tots. Com ha baixat el cap els espectadors. I ahí està el marcador, Sarasol 1, Núñez 2, anem a 41, és a dir, tenim partida per davant, sí. I podem pensar jo en este frontó, ojalà n'hi haguera tanta qualitat com l'altre dia, eh? Jo dic que la llàstima, Albert, és que no canvia més gent d'este frontó, perquè està a tope, tots els que caben i algun més estan. Senyor, ahí està la treta de Sarasol. Molt, Núñez, molt. Molt, perquè jugar de dreta i se saque de rebot. De nou a dos parets i no li ha entrat. Ha volgut buscar de nou ara una posició, la pilota més alta, però se n'ha anat fora de la canxa. Empat a dos. Havia jugat molt Núñez en la dreta, un rebot del saque de Sarasol, que duia de tot, de caldo. I en la dreta l'ha fet anar molt bo. Allà està el traure fortíssim d'Enric Sarasol, buscant l'ample, la dreta de Núñez. I la dreta, li busca sempre la dreta, que és una de les armes. A veure, aquest rebot, el juga per dalt de carxot, fortíssima la pilota, però a l'esquerra de Sarasol. Sarasol diuen que no sap errar-les. De nou l'esquerra, buscant dos parets ara. I si agarra l'altra parella, estava. Molt, molt, tot bo, tot bo. Ja, ja. Sensacional, de nou, l'estratègia que acaba de demostrar Enric Sarasol. Ha plantejat un punt perfectament dissenyat. Ahí està, primer, com busca la deixada a dos parets de dreta. Núñez, que arriba per mil·límetres. I ahí, ara, quan Núñez ja està descol·locat, d'esquerra simplement es dedica a passar-la buscant la muralla, junt de la posició d'Antonio Núñez. Cavallers, ja estem disfrutant a base de bé. Ja n'han vist. En jugades espectaculars, Aureli. Avui crec que en lloc de l'enciclopèdia d'Enric Sarasol anem a veure els dos tractats de pilota que són en frontó Núñez i Sarasol. Perquè Núñez, tu saps que per la seva surda, que se complementa en una dreta que com a mínim la passa bé, és capaç de fer 15 preciosos. I Enric, avui estic convençut, treballarà moltíssim si vol guanyar, moltíssim. Acaba de deixar constància en esta jugada de bot i braç en deixada. Anem a veure la repetició. Serà difícil fer una deixada de bot i braç? Pues ahí la veuen vostès. Perfecte. 4-2. I que no para d'entrar gent. Ja dic, llàstima que així no tinguera un poc més d'amplitud este frontó. Ahí està la treta fortíssima d'Enric Sarasol. Ara torna a fer una deixada de mestre
Sí, senyor, quina demostració està fent Enric Sarasol en estos primers compassos de la partida. De moment està... Ahí está de nou la repetició. Tindrà que agarrar pronte la batuta Núñez, si no malament. I de nou ahí, sí, perfectament dissenyada també i s'ha jugada per part d'Enric Sarasol. 5-2. Ahí el rebot. Ai, el rebot. Buscant l'ample, buscant la dreta de Núñez de manera perfecta. Sí. Atenció, 6-2, estem mirant com Núñez ja comença inclús a fer en el cap. A fer, exacte, estan mirant ja la partida d'una manera molt complicada per a Dey. I Sarasol, evidentment, com en tots els grans aconteixements en què participa, i este és un d'ells, vol deixar clara la seva superioritat en l'àmbit de la pilota mà. De nou, deixada perfecta a la dreta. Molt. Ha arribat Núñez, Núñez, molt. I acaba de fer el punt. Sí, senyor. Has pecat així, Enric Sarasol, de conformisme. És a dir, ja no arriba, tinc el punt fet. I no pensava mai que arribaria Núñez i la pilota. Anem a disfrutar de la repetició, com Enric Sarasol ahir arriba en dificultats, busca fer la deixada i Núñez com una bala, ara sí, arriba, ten l'alça. Jo crec que Sarasol no se ho esperava. No s'esperava, no. Se queda parat a mitjà de frontó. Mira, una altra repetició. Disfruten vostès, espectadors que estaran en sa casa, de la espectacularitat d'esta modalitat del frontó valencià, un joc viu, ràpid, amb rebot, en art, perquè som valencians, i als valencians ens agrada tot allò que tinga elasticitat, que tinga barroquisme, com és la pilota. Ahí està Sarasol ara per dalt, de bot i braç, carxoté de Núñez, buscant l'esquerre, difícil per aquesta alçada, perfecte. Quin carxoté, Núñez, més bonico, eh? Ahí està de nou Enric Sarasol. L'esquerra d'Enric. Ara de volea, està apretant-la defensivament. Sarasol és una muralla, sempre ho ha sigut. Molt bé el rebot, pot quedar-se clavada, no així. Molt bé d'esquerre, rapidíssima. La pilota de Núñez, era una pilota que duia també molt de caldo, que es diu un argot de la pilota. I ja torna Núñez a encarrilar-se. Després de fer els dos primers punts. Oh, sembla ser que la partida torna a igualar-se, 4-6, reacció d'Antonio Núñez, que està apretant, està soltant el braç, autèntiques canonades en l'esquerra divina que té. De nou la repetició, jo penso que ha pillat allà contrapeu Enric Sarasol. Trauen la dreta, sí, Núñez. Trauen la dreta. Veig que s'aclareix millor en la dreta. Alçant la Sarasol. A l'aire Núñez, perfecte, arriba Sarasol. I la fa recular prou, va agarrar una altra volta la posició. Ara Núñez dos parets, no. Però va la pilota en una velocitat terrible. Com ara sí, dos parets. Ara sí, com l'ha dissenyat de nou Sarasol, ha dibuixat el punt. Si ahir no fas el punt, te'l deixa el menú, però al contrari, fàcil. Ha dissenyat de nou, ha dibuixat el punt d'Enric Sarasol de manera perfecta. De dret, d'esquerre Núñez, i ahir, com se l'ha jugat, que bé que ha buscat picar muralla i frontis. Primer alçant una canonada de Núñez, ahir de nou buscant tallar la falta Núñez, i Sarasol, en este cas, templant la pilota, buscant muralla i frontis. 7, en este cas, a 4. 7-4, remata ahí en ese últim en automació que hem vist, l'ha rematat perfectament Sarasol, ara ja va Núñez a trau de saque, molt bé de rebot, a buscar-hi la dreta, però la dreta de Núñez ja ha millorat a muntó, eh? Mira. La dreta de Núñez és una dreta que... Arriba a traure-la, falta. No, se'n va fora, 8-4. Núñez té una dreta molt defensivament, sí, perfecta, sí, sí, eh? Sí. Tenint en compte que és un jugador que és zurdo, ell no és dret, de manera que eixa dreta d'ell seria la zurda d'un altre jugador, ja que veuré com se defensa ella. Al principi li costava més anar a la dreta, fer-la anar, però ara ja ha que veure com li funciona. I en el rebot no digam, Núñez és un xic que es va formar en el frontó llarg, no dominava molt el rebot, però ja porta anys en els trinquers i en els frontons valencians de rebot,
acaba de treure un rebot ahí que se cauia. I és un morteta, jugador... Morteta. Van a 41, no? Sí, efectivament. Pues ese va a morir els dos. Oh, quina talla de corda. Ha entrat quina eixa talla de corda, dic. Quina talla de ratlla. Bueno, anem a veure esta repetició. Se l'ha jugat també. Com se l'ha jugat Enric Sarasol buscant una deixada des del 6. Qüestió certament complicada era. Aprofitem, si te pareix, Albert, este moment en què està parada la partida. Estan deixant una miqueta els pelotaris per a raonar amb el diputat d'Esport de la Diputació de València, senyor Castellano, don Jesús Castellano, bon dia. Hola, buenos días, Paco. Bueno, emocionante estar sota això, 9-4. Pues sí, esto es un resultado que no sabemos todavía cómo quedará porque los dos juegan mucho. Núñez tiene una mano fabulosa y Finestre Frontón creo que le va también a él. Lo que pasa es que Enrique pues es un monstruo y ya todavía no está claro quién va a ganar. O sea, creo que nos queda mucha partida todavía y que vamos a ver buenos tantos. Las partidas de estos dos jugadores siempre se han declinado a favor de Sarasol, pero por dos o tres puntos de diferencia. Sí, pero hay que pensar que, o sea, Núñez pues es, yo creo que es el campeón a mano. Creo que es el, o sea, lo que es el Frontón de mano es el campeón. Y lo que os voy a decir es que queda todavía mucha partida y que no sabemos todavía cómo quedarán. Yo, o sea, vaticino que va a ser una partida súper competida y que va a durar muchísimo. Muy bien, muchas gracias, señor Castellano. Acaben de poner vostès una talla ara. Un recaet li ha enviat ara Núñez a Sarasol. Li ha dit, ahí va això. Aixina, anava de carxó de rebot, impressionant. 5-9 el marcador. Mira, tamborí. El tamborí li ha dit ara a Enric. Ahí, buscant l'ample, alçant la Núñez molt bé, a dos parets. Ara intentarà rematar de volea massa fort perquè ja anirà el rebot i ahí no té problemes Enric Sarasol. A l'aire molt bé alçant la Núñez. Torna. A veure, ahí... Torna a alçar i tornarà a carregar ahí. Perfecte, l'esquerra, perfecte. Ja no, ja no. L'ha apretat molt bé. L'ha apretat molt bé Enric Sarasol ahí d'esquerra, eh? 10-5, diu el marxador que tenim així a la nostra vora. Miren vostès com, en quina elegància ha utilitzat ahir l'esquerre Enric Sarasol. 10-5, de moment dominant la partida Enric Sarasol, però de totes maneres queda molta confrontació per davant i pel que estem veient pot passar qualsevol cosa perquè els punts són ràpids. Núñez es troba, pense, en bona condició, està fent-ho molt bé. I qualsevol decaïment de qualsevol dels dos jugadors pot costar-li car. Sí, el que físicament es marxa una miqueta ballar, ja de la partida pot notar-ho. I si rebot, encara trau allí. No té problemes. I ara, que ha deixat molt. Ara l'alçarà de dreta. I ara l'erra Núñez. Errar pilotes és gravíssim en esta modalitat, bueno, i en totes, no? Però així, jo crec que és la primera pilota que s'ha errat al llarg del matí. Jo crec que, Albert, que en esta jugada Núñez haver pogut fer alguna cosa més. Tenia ocasió d'haver apretat. La veritat és que li ha entrat, ha raspat mà i muralla i no és fàcil, no és fàcil. L'ha col·locat molt bé ahir Sarasol buscant... La muralla, Enric Sarasol, que cada dia juga més al frontó, es troba més a gust en esta modalitat. Sí. I es nota, no? Jo penso que ha demostrat al llarg de tota la seva trajectòria, ja llarga trajectòria com a jugador de pilota, que és capaç d'adaptar-se a qualsevol modalitat, a totes les modalitats de la pilota valenciana. Però encara és possible que li falti fer algun desafiament, per exemple, la modalitat de raspall, i ara que parlem de raspall, en estos moments estarà a punt de començar a Pedreguer. Oh! Perfecte, ara Núñez. Quina restada de Núñez. Quina restada de Núñez, que no se l'esperava ningú. 11-6. 11-6. Anem a veure per aquesta repetició en la que podrem veure com Núñez... Posició també forçada per baix, a més, ha enganyat totalment a Enric Sarasol. I estem 11-6, i atenció perquè ara Núñez la té ahí plantaeta al 3, buscarà dos parets, forta i ben jugada. Sí, ara sí.
7-11. Ara estava, sí. Estava dient Paco, sí, que dins d'uns minuts començarà a Pedreguer la final del campionat individual de raspall. Una final que enguany és inèdita, perquè per primera volta en la història participa en ella Armando de Bicorp. Hi ha que ressaltar la presència d'este jove jugador de Bicorp, que ha fet una carrera en el raspall meteòrica, o un altre 15, un altre punt impressionant de Núñez, que col·loca el marcador 8-11. Està apropant-se de manera perillosa per Enric Sarasol, i miren vostès com està jugant de bé Núñez en el rebot, i com l'ha col·locat ahí, queda morteta en el raconet d'este frontó de la cooperativa Caixa Rural d'Albal. Ahí està, bot i braç, impressionant de Núñez. Oh! L'arrestada, Sarasol tirant-se damunt dels espectadors. És que els espectadors estem, jo dic que estem perquè estem en primera fila, massa prop. En este de doble, de dos parets, en ve la pilota. Mira, la pilota que va pujant i tot, i li fica la Manric Sarasol i l'ha passada. Jo no dic, ja no m'atrevís a dir que anava ahí. Jo crec que Sarasol l'ha arrestat. Ei, la resta com pot, li es ve i se li fa punt. 12-8. 12-8. Salutacions al poble de Bicorp. També. Home, clar, a Bicorp, perquè ara està Armando allí a punt de lluitar per la competició individual de raspall. I salutacions, evidentment, al poble d'Oliva, perquè un any més un dels seus jugadors estarà a la final, que és Carlos. I salutacions al poble del Gervès, perquè avui està Enric Sarasol, però no està cap dels jugadors del Genovés en la final de raspall, la qual cosa és una gran novetat. És una gran novetat i notícia, evidentment. I ahí, així estem ara, assistint a un punt impressionant. No, atenció, perquè... El tamborí torna... El tamborí torna a beneficiar a Enric Sarasol. Però hi ha que estar en la pilota per jugar-la, eh? Una altra recaeta ara de Núñez d'esquerre. Salvant el punt de moment Sarasol, ara sí que Núñez apreta de nou, l'alça Sarasol. Quin punt estem mirant. Són pilotes defensives. Uf, mare meva. A l'aire. A veure ara. Rebot. Perfecte. Ara la domina Sarasol. I ara està. Preciós, sí senyor. I ahí estan els aplaudiments entusiastes dels aficionats. Això sí que és de categoria, eh? Aureli, m'imagina que no perds ulls de la partida. Està donant-se, com comentàvem, una qualitat que tenen dos jugadors de lo milloret que se pot veure en un mà a mà. I està donant-se, com tu dius també, Adés, eixa creativitat del frontó valencià, en tots els respectes a la pilota basca, que és preciosa. Però des de la realitat de que en un frontó xicotet de rebot i pilota viva no hi ha jugadors més complets que els nostres per entrar-li de totes les maneres. I perdoneu-me, eixa mirar-me un poc el melic, però és que m'apassiona moltíssim. Està molt bé, saps de què hem de perdonar? Què hem de perdonar, home? No sé, més és aixina. Què hem de perdonar, home? És qualsevol pilotari pot jugar a la seva modalitat, però com els valencians que poden acoplar-se. I ho han demostrat, a més, que s'adapten a qualsevol modalitat, no n'hi ha cap. I és que el xoc nostre és un xoc tan viu. Qui siga la modalitat, jogalotxa, del corda de trinquet, raspall, etcètera, sempre és una pilota molt viva. I estem acostumats a aquest tipus de pilotes. I allò n'anem que també. Trinquet francès, llargues, curtes. Home, ara que has anomenat el trinquet francès, en esta expedició que ha fet el Club Pilotari de Godelleta... A Navarra. A Navarra. A la Navarra Euskalduna, a la Navarra autènticament basca. Bo, doncs creuaren, diguem, la frontera, anaren al trinquet francès d'Endaia i dos jugadors, crec que era, si no me'n recordem, el Cervera i Sarasol segon, s'enfrontaren als dos campions de França a la modalitat de trinquet francès en pilota de 80 grams. S'enfrontaren amistosament, però bueno, anem a veure si fem una partideta a 6 punts per veure com treballen els valencians en el trinquet francès. Pues van impressionar els aficionats que n'hi ven allí, perquè era la primera volta que aquests dos jugadors entraven en un trinquet francès, que no té res a veure en el trinquet valencià, perquè se juga contra paret en una pilota molla de 80 grams i plantaren cara, quedaren 6-5. És un resultat absolutament
victoriós per als valencians, si és que anem a parlar de victòria. Però és un exemple més, un més dels exemples que demostren la versatilitat i la gran qualitat tècnica dels jugadors de pilota a mà valencians, capaços, ja ho hem dit mil vegades i tornarem a repetir-ho, unes altres mil o més, les que facin falta, les que facin falta, que juguen a llargues al carrer, al frontó, al trinquet, en una plaça, en un rebot d'una paret. Ahí està de nou ara Núñez marcant estil, sí senyor, des del 6, dos les parets, dos parets i fent el punt preciós. I si és el tanto o el punt que té que anar buscant Núñez per guanyar-li a Sarasol, pilotejant-li no té res a fer, pilotejant-li al final s'apodera Sarasol, que té dreta i esquerra i juga més en l'esquerra que en la dreta Núñez, i l'única manera és buscar-li dos parets ahí al dos més o menys, dos i un o l'un i mig aproximadament. La repetició l'han vist vostès, sí, no? Sí, senyor, ha sigut preciós este punt de Núñez. Ahí està de nou el marcador, 9-13 per davant Enric Sarasol, al rebot de dreta buscant l'ample, buscant la dreta de Núñez, ara ha tocat en la porteta que n'hi ha ahí i la pilota ha eixit de mala manera, de manera que Núñez no l'ha pogut arrestar. Ahí està de nou la repetició. A temps li ha entrat Enric Sarasol amb tota la força del món i Núñez l'esperava al rebot, però la porta li ha enganyat. 14-9, el Sant Pilota, difícil Núñez. De dreta Sarasol. Ara buscarà dos parets Núñez. No, busca, és igual, busca perfectament l'esquerra de Sarasol. I li busca l'esquerreta matant-la. I el marcador 10-14 no se'n va massa a Sarasol, eh? No. Se'n va 4-5 punts i això no és ninguna diferència gran com com està aquesta partida. El bot li havia sigut un bot fatal. I se li ha complicat la vida. Tan fatal que ha estat a punt de ser punt. Sí, sí, li ha complicat la vida i després a Sarasol. Perfecte! Quina pilota acaba d'alçar Sarasol. Ara sí. L'ha errat. No. Li ve damunt. És que anava en una velocitat. Sí, ha tocat una miqueta la muralleta i se n'ha damunt. Estem transmitint des de la localitat d'Albal, a l'Horta Sud. Població de 10.000 habitants i en arreladíssima afició, com no, com quasi tots els pobles valencians, a la pilota. Ahí està Núñez. Sarasol de nou, marcador 15-10 a favor de Sarasol. Anem a 41. I estos rebots només es trauen que els nostres. Ahí està! Molt bona! Perfecte, ara Núñez. Molt bonica. Que bonica la pilota, com ha anat allà el raconet. Impossible de tornar. I el marcador 12-15-11. Lo que diuen, 4-5, 4-5. Serà difícil el que acaba de fer Núñez perquè l'ha jugat per baix de palma i ha buscat les dos parets. I les ha trobat, a més. Pilotes artístiques, totes elles, les que estem avui mirant a este frontó d'Albal. El Sant Pilota Sarasol, ahir el rebot, problemes, però estan ben solucionats per part de Núñez. De nou el rebot per dalt. Sí, li alça i... Pot i braç buscant l'ample Sarasol, alça la de dreta Núñez, de nou Sarasol, apretant. No, i ara... No, torna. Jutge de la partida dic que efectivament, aplaudiments per part dels aficionats, la decisió correcta per part del jutge, perquè anem a veure la repetició, ahir busca de dreta Núñez, Sarasol apretarà ara de dreta i després, quan Núñez se'n va a jugar la pilota, topeta ahir en Sarasol. El mateix Sarasol se la va allà també, diguent que ha de tornar la pilota. De manera que el marcador continua assenyalant ara un 15-11 a favor d'Enric Sarasol, que ha tret ahir un rebot difícil. Per dalt la juga Núñez, apretant-la, alçant-la Sarasol, de nou volea de Núñez. Bot i braç. Xocs continuats per dalt. Palma ara de... Ja buscava... Molt bé, la creuata. Mucho, ara. Arriba a temps. Encara rebot i girà. No! No ha arribat a temps, Sarasol. Jo crec que s'ha confiat un poquet, inclús. Sí, ha anat massa tard a buscar-la. I 3 punts només per davant Enric Sarasol, després d'un començament en què semblava que guanyaria més superioritat, però de moment, mirem vostès ahir com Sarasol, li ha faltat un pas.
12-15. De nou la repetició. Saben vostès que la principal matèria d'ingressos així econòmics al Val és la indústria del moble, com en tants i tants pobles d'ací de la rodalia. I l'agricultura, riquíssima agricultura d'ací del terme municipal del Val. Anem a aprofitar, si te pareix, Albert, per a reunir amb el president de la Caixa Rural del Val, que és l'entitat que ha organitzat tota esta setmana de frontó i principalment esta gran partida. Senyor Manolo Martínez, bon dia. Bon dia. Bé, bona partida, estem presenciant. Ha sigut una setmana interessant de frontó, així el frontó de la seva cooperativa. Doncs, la cooperativa que vostè presidís. És un honor tindre aquestes persones jugant així. Jo dic, l'altre dia, el divendres, després d'acabar-se la partida de parella en la final entre Sarasol i Puigol, que havíem vist així, des de la història del frontó no s'havia fet una partida tan memorable i tan grandiosa com la que se feu així el divendres. I la d'avui, si cap, pues, superarà encara aixa, perquè tenim així dos figures de la pilota. Hi ha molta afició en el Val, al frontó? N'hi ha, i això és el que estem fent, però intentant promocionar-ho, per aquí n'hi ha que més. I això fa la cooperativa amb els seus socis o qualsevol pot jugar en aquestes instal·lacions? Qualsevol pot jugar en aquestes, que al marge de que sempre els socis tenen una miqueta de preferència al respecte, però vamos, intentem que se promocione a tots els nivells. Vostè, que jo sé que entén d'això, qui va guanyar? Està molt renyet, Paco, com vostè, com tu veus, però vamos, d'una forma o altra pensa que el rei del frontó és Núñez, mentre que Sarasol és el rei del trinquet. Així estan els dos reis, i per tant, difícil va ser predestinar qui va guanyar. Gràcies, Manolo Martínez, president de la cooperativa d'esta Caixa Rural d'Albal, que com he dit és l'entitat que organitza esta setmana de frontó i sobretot esta última partida. Ara, crec que han dit algo de que qui guanyi... Un espectador que diu que dona 3.000 duros al guanyador, i si igualen, apujarà 5.000 duros. Ahí està la veu d'uns dels xutxes, que és el marxador de la partida. Han escoltat els telespectadors de Canal 9 que estan veient aquesta partida en directe des d'ací, des del Val. 3.000 durets al qui guanyi, i si hi ha igualar, després se pujarà a 5.000 durets. O sigui que un regal, senyor Soldado. Un regalet de Nadal pel guanyador d'esta partida. De tota manera, el premi econòmic al guanyador, evidentment, que ha posat l'organització, és de 50.000 pessetes, és la diferència. O sigui, que ja val la pena tirar-li i anar a per elles, perquè, a més, evidentment, de l'orgull i de l'honor de guanyar, que sempre supera, sempre, sempre, en aquestes grans partides, a la qüestió econòmica. O sigui, que jo pense que, al marge d'este regalet, que ben bé, evidentment, però els jugadors li tirarien exactament igual, perquè, sobretot davant de les càmeres de televisió, com ara acabem de veure, tots volen ser els millors i demostrar les seues possibilitats. 14-16. Però ja miren vostè com està. Va costant-se Núñez. Està calfant-se l'ambient en este matí en què està plovent. Però afortunadament este frontó del Val està cobert. A més, si no, no estaríem. I si no, ja me diuen vostès on estaríem a aquestes hores. Estaríem a casa. Instal·lacions d'estes tenen que haver-ne més. A poquet, ja estan fent-se molts trinquets coberts, molts frontons també. I tot és qüestió de que la pilota, com està fent-se en els últims anys, se promocione i arribi on té que arribar, on no hauria d'haver deixat estar mai. Ahí està el rebot de Sarasol i el bot i braç impressionant de Núñez i la palma alçant-la. I de nou el rebot, ara la jugarà per dalt de Carxot. De nou serà sol. A l'aire, tallant. Molt bé, l'esquerre. De nou. Olea. Repertori. Ampli repertori de jugar a pilota. Molt de braç. I ahí la rima a la paret. Enric serà sol. Molt la rima a la muralla. Pues ja estan cascaets els dos, eh? Ja. Ja van fent gestos de cansament perquè la partida, a més de la tensió, és intensa, està pilotejant-se. Per a ser un mà a mà, és un frontó curtet en què es piloteja molt més. Bueno, ahí està la repetició. Núñez va la pilota molt arrimada a la muralla, no l'ha pogut seguir. Jo crec que és el moment, Paco Nadal, de... Arribem quasi a meitat de la partida. Sí, digues, senyor Soldado. D'anar-nos un poc a la publicitat. Vol que busquem la publicitat? Doncs la busquem, la publicitat, i tornem de seguida des del Val. Vinga.
des del frontó de la cooperativa del Val, el marcador assenyalant ara un 15-17 a favor d'Enric Sarasol en este, diguem, tercer desafiament mà a mà que enfronta aquestes dos grans figures de la pilota valenciana, en este cas enfrontant-se en una modalitat tan espectacular com és la del frontó valencià. Allà està Traguens Núñez. El rebot Strauss ara sol, no sé com, però Strauss, i ara que se pensava que anava... Una autèntica canonada ara de Núñez fent la... Pensava Enric que venia de dos parets, se n'ha vingut a buscar la dos parets i l'ha deixat del tot el joc. I, atenció, 7-7-7, a un punt de la igualada. Ui, els rebots estos, quan venen els bascs a jugar contra els valencians, alguna partida que juguen ells, en el rebot se tornen locos. És normal, ells no estan acostumbrats a la jugada de rebot. En Calibal, però no significa que no s'ensenyaren, que s'ensenyarien perfectament si el practicaren. Ara bot i braç, també terrorífic per part d'Enric Sarasol, que torna... Enric Sarasol que s'ha caigut, ahir a... Vint a jugar a Esbarat, on... A veure, se senta ell, que n'hi ha algo d'aigua. Que hi ha alguna gotera també. No, no, no té res que veure la gotera. És una botella d'aigua que bevia ell, que s'ha caigut tota. Ah! Ahí l'hem pogut veure perfectament. Se podia haver fet mal ahir Enric Sarasol, eh? És que és el baró d'eixos. Es baratei, la botella d'aigua que ell veu mateixa, sí. És la que s'ha volcat i tota l'àvia sent així, clar. L'estava destapada. Ahí està la serraura, immediatament, la perfecta organització. Està tot organitzat i pensat. Del club del Val, en 25 segons han eixit ja en la serraura. A veure, que Aureli crec que té que contar-nos alguna cosa important. No, només dir-vos que en la terra del moble com ha de faltar la serraura, és normal. Bona apreciació, sí senyor. Així estem ara en este impàs de la partida 18-17. I Aureli també, que estava comentant-me adés algo referent a no sé què del tigre de les pedrizas. A veure, què és això? Armando de Bicorp, que segur que sona castellà parlant, però integraíssim en la pilota valenciana. Té una afició d'eixes que pareixen d'altres deports d'eixos de tipus majoritàriament enormes. I ha tingut gent anant en un bombo pegant trompes allí i un cartell gran, el tigre de les pedrizas, i animant-lo, però com s'anima a una superfigura de lo millor del món. Realment en Gandia l'última volta va ser espectacular. Un bombo d'aixòs tipus Manolo, però seguint el seu ídol, que era Armando. Allò de tigre de les pedrizas em recorda a mi el nom d'algun boxejador. I és que Armando és un extraordinari jugador de raspall. No sé com estaran ara, perquè no tenim fil directe, evidentment, en Pedreguer, però m'imagino que estaran fent una extraordinària partida de raspall. Així, Sarasol i Núñez estan omplint a tots els bons aficionats. Sí, 8-17, i es va redonar la partida, sí, perquè ja l'aigua esta que havia caigut així, ja és on estava Sarasol assentat. I ara ja, pues, a jugar una altra volta. Palmada defensiva de Sarasol i ara buscarà matar-la ahir, però la trau encara Enric. Estos bo de braç funcionen bé. Torna a jugar Enric. Molt! Bo. Quina pilota, quin tanto, que bonica. Quin carxot més bonic, Núñez. I que gran punt acaba de notar-se Núñez. 18-17, però quin punt més bonic. Este ja que vol repetit, eh? És que Núñez, quan té la pilota plantadeta al 3, en aquest carxot ho té molt fàcil. Sap jugar-la, sap resoldre bé la situació. Té agilitat mental en aquests moments. Anem a veure... De moment continuem en directe, el rebot, atenció, perquè pot arribar, sí. La igualada ha arribat. Igualen a 18, màxima emoció en esta partida. Ahí està la repetició d'este traure templaet de Núñez, atenció. Han igualat i l'aficionat que donava 15.000 pessetes ara dona 20.000. Ahí està Enric Sarasol, ara de bot i braç. Núñez de carxot. Així ara hi ha que afinyar-se ja, eh?
Van de bufa, sí. Els dos pelotaris, ara li busca a la dreta, la trau de bot. De bot i volea ara. Ràpida. Núñez. I torna a buscar la dreta. I torna a buscar la dreta. Perfecte, perfecte el punt que està jugant-se. No. Ara se li envalla a dalt. Enric. No ha medit bé, aleshores. Pensava que estava en un frontó, en el labrit de Pamplona, o en el Atano tercer de Donòstia. Pensava que estava Enric Salasol. Està en un frontó més xicotet, que és el frontó valencià. I ara també és que ja va notant-se el terrorífic esforç que estan fent els dos jugadors que estan protagonitzant esta final, este desafiament, millor dit, en este frontó del Val. I per primera volta en la partida va davant. No, la camiseta blava. No, però dona ser al principi. Efectivament, des de falla un drapa de punts. Des del 2-0 de principi de la partida no ha tornat a anar per davant Núñez. Ara sí, torna a avançar-se al marcador. Ara l'ha eixit la jugada de Sarasol. Sí, senyor. L'ha eixit de manera perfecta. Jugant a l'altura del pit, l'ha creuat perfectíssimament, deixant-la plantada allà, algú. Venen vostès. Tornen a igualar a la neu. On se l'ha tret pràcticament de la cara i l'ha col·locat de manera perfecta. Ell mateix ha animat. Sí, eixa jugada ja l'ha fet un parell de voltes. Igualada de neu. Quan tu parlaves, Albert, d'un frontó més xicotet, jo me'n recordava lo de l'essència en fresquers xicotets. La pilota de baqueta xicoteta, el frontó de rebot xicotet, però la creativitat i l'art així, senzillament així. Una altra apreciació d'Aureli, parlant d'essències, que efectivament sempre l'essència ha de ser en poca quantitat. Allà està Núñez. Arriba, Sarasol, arriba, raspant-se els dits. I ara què? Raspant-se els dits. Torna a defensar. En el pis. Buf. Quina sí. Esquerra ha soltat ara al Núñez. Final. De nou. Uf, ja no. Com va la pilota. Anar fabricant-se el puntet, Núñez. Hasta que ha trobat el puesto. Estarà acusant Sarasol l'esforç de divendres? Podria ser, perquè apenas han passat 30 hores d'aquella terrorífica partida que va protagonitzar guanyant el trofeu, el primer trofeu dia de la Constitució, així a Albal. Ja ho hem comentat al començament d'esta partida. Sarasol i Sal va guanyar en Pujol i Paquito 51-49. Avui, com que la partida és individual, és mà a mà, serà a 41. Però estan treballant de valent, estan deixant-se, estan buidant-se. A les graderies estan parlant de la partida del divendres, de l'esforç que tingué que fer Sarasol per a guanyar aquella partida, de lo que jugaren els quatre pilotaris que jugaren aquella partida. I diuen que la forma física, les facultats físiques són les que van a deixar ben clar qui pot guanyar aquesta partida. Diuen que està més cansat Sarasol. Núñez és un home que a últimes hores també sembla un poquet avall físicament, que per això li va perdre les altres dues confrontacions, o una de les qüestions que li van fer perdre aquelles confrontacions a Utiel i a Xer precisament va ser la forma física, recordaran? Sí, sí. Aixina que avui no sé. Sarasol, a veure si m'aguanten les cames, ha dit fa un momentet. Quan ha vingut a sentar-se cap així, diu, a veure si m'aguanten les cames. És que està, o sigui que Sarasol... està soltant cada esquerrada. Núñez, impressionant, està defensant-se ara ahir. Núñez, deu de rematar i remata perfectament el punt. Està menetjant-lo molt Núñez a Sarasol. Sí, sí. Està fent-lo menetjar molt bé, sí, està senyor. Menetjant-lo molt, a dreta i esquerra, i ell se sent al mig del frontó, i el fa anant d'aquí cap allà, i el que, d'ací per allà, i el que més pot acusar és Enric, que no ha parat, és el que menys està parat en el frontó. La veritat és que Enric Sarasol està passant per moments delicats, al mateix temps que Núñez està en un moment de gran inspiració en aquests últims punts. 21-19 ara per a la camiseta blava, per a Antonio Núñez Celda, natural de Quart de Poblet, xic format en el treball intensíssim que ve desenvolupant el club de pilota a mà de Quart de Poblet, està traient jugadors.
i recuperant l'afició a la pilota en el poble, en la pàtria del inoblidable Alberto Arnal, xiquet de quart. Arrere de volea. Molt bé, Sarasol, ara de palma a l'aire. I ara Núñez errant-la. Errant-la, Núñez. La tenia fàcil per a rematar i anar-se'n 3 punts per davant. Però l'ha errat i estem 21-20. I recupera el traure Enric Sarasol, que sí, ahir ha restat a l'aire de dreta també una pilota que pesava lo seu. De tota manera, Albert, el saque no està influint massa, perquè no estan fent punts de saque ni un ni l'altre. No, perquè Núñez, el frontó és curtet. Clar. I arriba, és molt difícil col·locar-la de manera que no arriba al rebot. I són dos jugadors que dominen perfectament el rebot. Clar, i esa és la qüestió. Però de tota manera sempre és un avantatge, perquè la primera apretada... Ahí, miren, vostè ja con Núñez té que patir per arrestar. I ara Núñez, ara Sarasol, de càtedra, acaba de fer un punt preciós i torna a igualar-se el marcador a 21. No s'ha complicat massa la vida ahir, Sarasol va fer el punt. Ahí, miren, vostè ja con Núñez ha patit barbaritat per poder restar i se traure d'eixa treta de Sarasol. I ahí, de bot i braç, deixant la clavada. 21-21, Sarasol dominant este punt i guanyant-lo. 22-21, dos erros ara. Parlàvem fa un moment del moment d'inspiració de Núñez i ara la veritat és que està alenant de nou Sarasol. Se'n va Sarasol una altra volta per davant, 22-21. Així al Val, com en tots els pobles valencians, es jugava al carrer, a llarg, els temps dels germans Calderón, Paco el Forner, Leandro Martínez, Agustín García, el Barberet, Ribes i el Punxó. Tots estos són alguns dels bons jugadors que han hagut en este poble d'Albal, quan es jugava en el carrer. La modalitat antiga i preciosa modalitat de llargues també. Ahí està Núñez ara. Ja se n'anava Enrique a buscar les dos parets i li ha obrit un forat a l'esquerra i és el que aprofita normalment. A veure què diu el jutge. És bo. El jutge ha dit que és bona esta jugada a dos parets. Ahí està el Pinto de Sollana, que està dient-lo claríssimament. Bona. I ara veurem si s'ha enganyat o no, perquè segurament en la repetició tindrem l'oportunitat de comprovar si ha sigut bona o no ha sigut bona. En tot cas, el punt. Anem a veure, ahí està a l'esquerre de Sarasol. I així veurem con Núñez a l'altura del 2.5. Fa la deixaeta de palma, creuant-la i... Pues no l'hem pogut veure a última hora. Però el punt ha sigut, ara sí, preciós per a Enric Sarasol, que... Jo l'he vist bona i estic prop, eh? Jo estic prop i l'he vist bona la pilota. Dóna la impressió de que la pilota era bona. I ara quin acaba de fer-li Sarasol, que se torna a avançar 23-22. Ja en viu, en directe, en esta jugada de bot i braç de Sarasol. De nou, bot i braç de Núñez. Atenció, perquè aquest rebot anirà complicat. L'ha eixit prou bé a Sarasol. Alçant-la de dreta i atenció, la té fàcil Sarasol intentar fer coses. Apreta de palma, la salva Núñez. Parà dos parets, la fa una deixada per dalt. Perfecta també. Este xica de pres molt. Del frontó, este xica de pres molt. Jo no sé les confrontacions amb els basc, etcètera, etcètera. Enric ha després un muntó de jugar a aquesta modalitat de frontó d'un temps a aquesta banda. No li pareix, senyor Soldado? Què em té que pareixer? Doncs efectivament, que ha després perquè és un gran jugador, un grandíssim jugador de pilota que en els estius practica també el frontó en molts pobles valencians i que com té recursos tècnics per a fer el que vulgui, els aprofita. Ahí està el rebot que acaba de passar. Ara dos pares de Núñez alçant la de dreta, atenció, ara hi ha Núñez patint, de palma d'esquerra a l'aire, dos pares, arribarà Núñez de dreta i a l'erra, i el públic diu, però com és possible que Sarasol erre una pilota? Doncs miren vostès, també sap errar-les una. Jo me'n recordo la primera en el que portem de partida, que ja portem 50 minuts, com que diu, de partida, i l'ha errada. I com respon l'afició? Aplaudiu-li. Ahí està el caràcter dels aficionats valencians
que aplaudixen a un grandíssim jugador perquè el punta de més ha sigut preciós. Miren vostès com trau la pilota i en quina dificultat la trau Núñez, i ahir quan la tenia pràcticament tot el frontó per a d'ell, ahir està el somriure irònic de Sarasó, com volem dir, serà possible? Pues és possible, clar que és possible. 24-23. Estaven fabricant-se cada un el seu puntet. Sí. I estava fabricant-se-lo bé Enric Sarasol. I a rato el més fàcil. Però mira, les pilotes aixina. I el marcador apretat, 24-23. Així no n'hi ha ningú que diga res de qui va guanyar o qui no va guanyar. Anem a veure què diu la gent que n'hi ha per ací. Anem a veure. La veritat és que la partida està allargant-se perquè estan treballant moltíssims jugadors, sí, estan descansant. Soldado, sí, digues. Mentre estan descansant els jugadors, així, alguna aficionada que tinc jo a la meva vora. Bon dia. Bon dia. Com li diuen? Juan. Juan, qui va guanyar així? Perquè està 24-23 i així no... Jo tiraria una moneda amunt i... Perquè, vamos, de principi jo pensava que Enrique guanyaria, però el que estic mirant ara jo... Que Núñez és número 1 de frontó, Oye, el frontó. I a més, Enrique pues, està acusant a Muntó, que l'altre dia feu una gran partida así, contra el Puigol, i es que allà ens ho reventats, i claro, pues, jo penso que està acusant a Muntó. Molt bé, Juan, moltes gràcies. Així està una de les opinions del públic. Atenció que va a traure ja el Núñez. Sí, sí. Estan dient a la gent que no fume. A la gent estan demanant-li que no fume tant. Estan demanant al públic que no fume perquè ho acusen els jugadors. El recinte no és massa gran, està ple de gent. Un per a Núñez, la pilota alçada per Sarasol, se n'anà a dalt del frontó. I de nou igualada, 24, més igualtat impossible en esta partida, que està responent efectivament a l'expectació que havia alçat. Allà està com Sarasol ja arriba en males condicions i no ha pogut fer més que el que ha fet. De nou el rebot ara sí, la juga apretant-la. De carxota, dos pares Núñez, salvant la situació de moment Sarasol, de nou apretant per dalt Núñez. És que eixe carxó la pilota, eixe en una velocitat. Falta, falta. Falta, falta. La pilota jugada per Sarasol se n'ha eixit fora. Torna a anar-se en un punt per davant Núñez, 25-24. Estan banyats els jugadors, sí, sí, però no sí. De la pluja, sinó no. De la suar que porten damunt. És que és normal. Estan corregint a Muntó i no paren un minut. A rebot la deixa Enric Sarasol. Bo de braç de Núñez, també d'Enric Sarasol. Esquerra de Núñez normal, deixada que se queda curta. La va aixuar a la dreta. Ara, i 15. Una altra falta. Se li ha eixit. Diu el Pinto. Sí, sí. Jutge sí, de ratlla en esta partida, que la pilota ha tornat. El jutge és el que mana, jo no l'he vista perquè la tapava la gent que tinc per davant, però el jutge a la mà, és pilota falta perquè així fora. A veure si la podem apreciar en esta repetició. No, no s'aprecia molt, però sí que podem veure com, com el Pinto, jutge de ratlla, alça el braç sense dubtes. Ahí està la pilota del joc, 45-47 grams. I se'n va per davant. Una pilota molt viva, molt ràpida. Dos punts, Núñez, 26-24. Però molt més cançó. Sí, senyor. Ahí està la volea impressionant. Talleta pràcticament raspant la xapa de falta. Sí, sí, sí. I no ha sigut falta per mil·límetres, però sí que ha sigut punt. Punt, a més, un gran punt. Sí, senyor. De Núñez. Se'n va tres punts. Se'n va tres punts. Tres punts per davant. 24-27.
La màxima diferència de Núñez. Molt bé, ara s'ha sol l'ha apretat en el rebot i l'ha col·locat al 6 raspant muralla. Impossible de restar per a Núñez. I hem parlat dels jugadors de llargues que hi havia així al bal en temps anteriors a la Guerra Civil. Després ja es va fer este frontó i així es formaren jugadors com Sebastià, Lleneta, Antonieta, el de les Cabres, Sabulón, Juan el Vasco, que era un gran jugador, Ernesto Coixinera, el Tio Gori i Paquito el Forner. Són, és la llista més ampla que hem pogut aconseguir dels jugadors que han deleitat al llarg de la història d'este segle els aficionats d'este poble d'Albal. I fa aproximadament... Pues un altre punt per a Núñez, que vol sentenciar. Núñez ha agarrat aquell carriler d'allà i està fent-li molts punts a Enric Salasó, que se'n va a buscar els... Sempre té para de dos parets que li pot fer Núñez en qualsevol moment, i se'n ve al centre de la canxa i Núñez en seguida que el veu i la tira allà darrere el set i és impossible de tornar. Dia jo que fa 6 anys aproximadament varen cobrir este frontó, me comentava Manolo Martínez, el president de la cooperativa, i ha sigut un èxit el cobrir-lo, perquè així, pues, mire, avui gràcies a això que estem així, sí, sí. I gràcies a això pues, es juga a muntó, dies que plou i tots aquests dies roïns, no passa absolutament res, també té aire condicionat. A veure, perquè Núñez pot aconseguir 4 punts d'avantatge, els acaba d'aconseguir, moments delicadíssims per a Enric Salasol. Pues ha perdut la possibilitat de pegar-li la pilota perquè s'ha creuat un xiquet, s'ha creuat un xiquet que li ha pogut pegar un carxot ahir. Enric Salasol, al xiquet i a la pilota, els dos. Ja que anar a espai, home, està molt bé que els xiquets vinguin a la pilota, però també estaria bé... El xiquet va pegant fugir, va pegant a fugir, perquè la pilota pues, li té por, clar. Ahí està el culpable en este cas. S'ha creuat bé la repetició, no? Però està molt bé, home, que els xiquets miren vostès ahí el somriure. Que a gust que està este xiquet així disfrutant de la pilota. Estem 29 a 25. 4 punts amunt. Bot i braç descarregant. Li tira tota la força que té. Ara sí que ha enganyat perfectament Sarasol a Núñez. De palma a l'aire d'esquerre. D'on hi ha estat xiquets ara? Dos són xiquets creuant el frontó. Que es preocupi algú dels xiquets, home. Saps, sí. Me pare bé que vinguin els xiquets, però controlats. I quan els xiquets es controlen són perillosos. I és que està plenet este frontó. Sí, sí. Estos frontos valencians que estan quedant-se xicotes per a aquestes grans partides. Ahí està el rebot de dreta ara de Núñez. La salva, no la pot salvar Sara. Sol no sabia què fer, si entrar-li d'esquerra, després ha girat el cor i ha entrat de dreta. I punt que arriba a 30, eh? És un punt psicològic. Sí, perquè ja estem en la recta final. Ahí està el rebot de dreta. Rebot de dreta de Núñez i ahí Sarasol, que semblava que anava a entrar-li d'esquerra, després canvia. És que s'ha quedat morta. Uf, se'n va Núñez. Aureli, se'n va Núñez, Crec que com dia molt bé l'aficionat que ara s'entrevistava Paco Nadal, la realitat és que Enric Sarasol, la partida del divendres, que va ser de lo milloret que hem vist els aficionats, crec que en tota la nostra vida, en un frontó de rebot, li està pesant físicament. Enric Sarasol li està inventant entregues de pilota que no són normals en ell. Evidentment, que li pesarà a Sarasol aquest terrorífic esforç que va fer divendres. Però també hem de dir que Núñez avui està molt inspirat. Molt. Està jugant-ho tot, sempre molt ben jugat, en aquests últims compassos que estem assistint en aquesta partida. Que dos pilotes han tret els dos, Va creixent-se Núñez, al mateix temps que Sarasol, evidentment, va acusant l'esforç. Ahí està de nou a dos parets, deixant clavat a Sarasol. I col·locant en estos moments ja 6 punts per davant, que a aquestes hores de la partida comencen a pesar ja moltíssim. I bo, com ve recordar allò de que possiblement a la tercera vaig a la vençuda, no? Diu el dit, és a dir, les dues primeres partides les ha guanyat Sarasol i està per les traces. Enrique, ho dia abans de m'emprendre la partida, ja ho dia, si m'aguanten les cames, a veure si m'aguanten les cames. Com està disfrutant avui Núñez? Es troba molt a gust en el frontó. Jo crec que en este frontó jo me'n recorde
una partida que va jugar mà a mà contra el Genovés, una partida de festes que es va organitzar així de sopetó. Se'n vingué el Genovés així a jugar. Ell diu que pensava que era una partida en parelles i va jugar mà a mà contra Núñez. Jo tinc un mal record d'aquella partida, perquè la veritat és que Núñez va fer tota una exhibició i Genovés, quan va veure que allò era impossible de parar, va dir, pues que xue este, pràcticament, i va deixar córrer, diguem, la partida d'una manera un poc, diguem, desastrosa per als aficionats. Ahí està Núñez ara. Xapa. Errant-la, tocat ahí la xapa, tocat en el ferro, s'ha sentit perfectíssimament. Però en aquella partida Núñez ja va deixar clar que anava per totes en el frontó i que en este frontó li condix una barbaritat. Esta pilota tampoc té Núñez que jugar així, no? És que vol apretar tant. La té clarita per fer igual, però sí, no però, sé. Però com que està segur, està inspirat, vol lluir-se, vol rematar els punts, pues se la juga i ara s'ha enganyat un poc. Recupera la treta Sarasol, ara molt bé restant-li la molt, Núñez. Està molt solta ahí Núñez per dalt. A veure aquest rebot, la passa. Uf, no és que la passa, no, con l'apreta. La passa i apreta. De nou, pràcticament a dos parets, patint Sarasol per arrestar. Dos parets preciós. Impressionant. De nou, com ha treballat, en quina estratègia, en quina intel·ligència ha marcat el punt i ha marcat la pauta. Això és fabricar-se el punt. Ha marcat la pauta i Núñez en este punt d'una manera perfecta. I col·locant un 33-27, el marcador clarament favorable a Núñez. Anem a 41. Núñez va embalat, Sarasol patint. Bufant. Eixe rebot. Eixe carxó de Núñez. Ahí arribarà. Arriba, pot fer-la. Arriba Núñez, Sarasol ara. I ahí está. Oh, aplaudiment de gala. Ara quin sí. Punt. Este és un punt del que aplaudís tot el públic. Un punt del que aplaudís tot el públic. Els dos han anat a buscar-la, els dos han anat a intentar fer el punt. Els dos han demostrat encara que tenen cames i ganes. Les dues coses. Perquè per jugar aquestes pilotes, tant tu com l'altre, tenia que tindre molta cama per arribar i moltes ganes d'arribar. Núñez ha estat a punt de llevar-se per damunt d'ell la càmera, eh? Sí, sí. Ahí, miren vostès ahí com va. I Enrique a punt de votar a la gent. Enrique, de tota manera, estava ben col·locat. 28-33. No serà fàcil que Enrique perga tampoc, ell no vol perdre. No es troba massa a gust, acaba de menjar el camp, no està convençut totalment de les seues possibilitats, però, bueno, un altre error ara de Núñez. No l'ha errat. El menjar el cap, Enric, tampoc. Anava tan forta, busca fer el ahí talleta de ferro, de xapa, però busca tant de tallar que se li va per baix. Bo, recuperant dos punts ara Enric Sarasol. 29-33 i podríem aprofitar per a tornar de nou a la publicitat i així tindrem aquesta recta final ja nostra plena disposició. Tornem de seguida. Posiblemente al mejor humorista. Alfonso Arús. Sí o sí, Pedro Carrasco. Lo ha clavado profesionalmente. Amb els xafardejos dels famosos i els personatges més insòlids. Amb vídeos domèstics gens domesticats. El show més afortunat. Dame el número del telecupón acabado en 7. Ten. Ok. Y que Dios te bendiga. No estamos locos. Esta nit en Canal 9. Estamos pues a la espera. Nadie nos pisa los talones, porque solo Air Europa puede ofrecerle más de 750 vuelos semanales entre 20 ciudades españolas y además Londres y París, por un precio único, 9.000 pesetas.
Taloner 20 de Air Europa. 20 billetes listos para embarcar. Halcón Viajes. Información y reservas 902-300-600. Quiero turrón con queso. Y yo de trufas con nata. Con queso, chocolate y bizcocho. ¿Pero qué turrón quieres tú? Turrón de tiramisú. ¿Qué es esto? ¡Tenemos un antojo! Oh, señor. Tranquila, que para antojos en esta casa hay la casa. Turrón es la casa. Feliz variedad. Y yo sigo queriendo de arroz con leche. Superproyector Moda Nancy. Luces de pasarela. Diseña el modelo de Moda Nancy. Con el superproyector Moda Nancy. Decora el modelo de Moda Nancy. Diseña tu espectáculo de moda con el superproyector Moda Nancy. Descubre el fantástico mundo del Templo del Sol. La malvada Reina Dragón prepara su maleficio. El príncipe ha conseguido llegar. Las fuerzas del mal se lo impiden. Pero con su espada mágica lo conseguirá. ¡Cuidado! ¡Una trampa! Vive tu fantástica aventura en el Templo del Sol de Playmobil. Todos los juguetes que más te gustan están en el mundo de juguetos. Ven y míralos. Estos patines luminosos están hechos para tus pies. Póntelos y diviértete sin romperte nada. Un mundo de fantasía y diversión te espera en juguetos. ¡Descúbrelo! Juguetos, contigo todo el año. Casa Pastor es tu tienda juguetos en Gandía, en calle Mayor 24, junto al parking del paseo. ...30-33 en este desafiamiento más a la sol de Roig Núñez de Blau, en una partida que está evidentemente entusiasmant, tal i com s'esperava, tots els aficionats complin este frontó. Ha tret ara Sarasol, ha passat, ha de tornar a traure, no es rendix el campió individual de Trinquet davant esta gran figura del frontó com és Núñez, que pot avui aconseguir per primera volta guanyar a Enric Sarasol en un mà a mà de frontó. S'ha fet mal, sí, s'ha fet mal en la ungla, pilota, eh? De des. En la ungla. I de moment Sarasol que recupera el terreny perdut. Estem 31-33 i intuïm que anem a assistir de nou i de nou a una partida igualadíssima fins a l'últim punt, com aquelles que van tindre el privilegi de veure tant a Xest com a Utiel. 31-33, 6 punts per davant ha arribat a tindre Núñez en aquests últims moments, però de moment han quedat rebaixats a 2. El Santa ara pilota Núñez, de bot i braç apretant Sarasol i fent un punt preciós també. I se la podia deixar la rebot. 32-33. Per davant Núñez un punt. I en la treta Enric Sarasol. Anem a 41. I els ferir el té el saque Enric Sarasol. Allà va. Dos parets. Arriba en temps Sarasol. A l'aire jugarà, si no mal. No té problemes ahir. La pilota queda plantada. Ara per dalt Núñez. Ara sí que... Estava buscant el mateix lloc i ara buscarà els dos parets. Núñez... No, arrere, arrere. La salva, la salva, però ara Núñez aquí... deu de rematar Núñez. Pues no, ja miren vostès de boti. No, torna els dos parets. I arrere, a tornar a m'emprendre, rebot. I torna Joan Enric. Ara sí, ha entrat. Ha entrat la jugada de Núñez. Ara sí que li ha entrat el raconet de Faretti Frontis. Després d'un punt disputadíssim i de gran qualitat. Ahí està el rebot que passa Sarasol. La pilota que quedarà a l'altura del 4 i mig. I Núñez per dalt ha tocat ahí l'angle que fa la muralla i el frontis. I Sarasol que torna a sentar-se. I Núñez també. Estan molt cansats. Estan els dos ja fet pols. Estan molt cansats. Han jugat molt. Perquè les forces... Duen ja una hora i 10 minuts, eh? Sí, sí. Ningú no s'esperava una partida en aquesta intensitat, perquè és un frontó ràpid en què els punts es fan de manera continuada, però avui la veritat és que està peleant-se moltíssim. A 41,
punt o tanto va esta partida, que guanya de moment Núñez 34-32 i va de bo. Enric la passa justeta, atenció que la tenim així. Quan la deixa, quan la deixa Enrique ahí, els dos parets. Ahí quan queda a l'altura del 3 i Núñez va a cara d'ella, sí, per dalt. 4, per dalt de Carxot, dos parets. Ahí la té facilíssima. Miren vostès, quan la juga dos parets, i a veure qui resta una pilota d'eixes, que se'n va directament als caps dels espectadors. I si no hi ha estem... espectadors, igual. Home, sí. Fora, ja no hi ha solució. 35-32, justeta. Ui, ja ha vingut entrat. Justeta, sí. Enric tindrà que, si vol guanyar, buscar alguna coseta. Està pelotejant els dos. A veure, equipa més dels dos. Pues ha pogut més Núñez, perquè a Sarasol de palma d'esquerre se li anà la pilota dalt, fora de les ratlles que delimiten. 36-32. 5 punts per a Núñez per a guanyar. 36-32. I només 6 punts li queden a Núñez per guanyar la partida. Xicoté descans, que se prenen els dos pelotaris, però ja va Núñez, pilota en la mà. El públic encara no ho té molt clar, perquè diuen, no, a veure si encara despega Enrique. Però jo crec que esta partida Núñez està jugant-la amb més coneixement que totes les que li hem vist jugar, eh? És possible. És un jugador molt més fet, també. No, i, sí, sí, sí. Molt! Cavallers per a llevar-se el sombrero, eh? Molt, Núñez, molt! Quin punt acaba de fer molt, Núñez! Molt, Núñez, molt! Quin punt acaba de fer Núñez! Miren vostès la dificultat del rebot que acaba de passar Sarasol, i a l'aire de palma, dos pares deixant la clavada. Perfecte, Núñez. Mereix guanyar esta partida, Núñez, eh? 37-32. Mereix guanyar-la perquè està fent una extraordinària demostració del seu poder. 37-32, sí. Tots estan pensant en ese baixo físic que pega Núñez normalment en totes les partides, però que avui no l'ha pegat. A veure, mare, ahí què fa, Enric. Molt, se queda. Rematant el punt. El punt per Enric Sarasol. 33-37. Anem a 41, a 4 punts Núñez. Però aquesta no se va entregar, eh? A 8 punts a Sarasol. Així no entrega ningú la partida. A 15 anys ha d'entregar Enric Sarasol. Perdria la seva condició de figura gran de la pilota. Una figura gran no s'entrega mai. I Sarasol no s'entregarà avui. Si perd serà perquè Núñez li ha guanyat en tota regla. I perquè avui ha resistit millor i ha estat molt inspirat i ha deixat clara tota la seva, diguem, capacitat d'adaptació. Uf, este erro ja és molt simptomàtic ara de Sarasol, eh? És un erro d'una pilota prou fàcil. Li entra a l'aire quan una pilota que pot deixar-la al rebot. Pense que Sarasol efectivament està destrossat físicament. Avui per avui estem mirant que Núñez està resistint millor. Curiosament, 38. Tot el contrari de lo que va passar en les partides que hem vist en Utiel i en Xes. Claro, ixe baixo físic és el que la gent ja baixarà o no. Però avui està patint-lo, sembla ser més Sarasol que Núñez. Sarasol està també en el bancaixa, jugant, dicho el bancaixa jugar, no? 38-33. No, no, mal. Encara té vida Sarasol, 34-38, ja veurem què és el que passa. Enric juga bancaixa dijous, no? Enric juga bancaixa llargues, frontó, i jo després juga ja no la d'ací del divendres. Exacte. I ara torna avui, i és el que estaven dient així els espectadors. Massa partides seguidetes i totes de compromís. I sobretot aquesta del divendres que parlen tots, que és la Baren Borei, vostè inclòs, que va ser una cosa fora de lo normal. Jo és... I Aureli també, Aureli sí, també. Ho he de confessar, la millor partida de frontó per parelles que he vist en ma vida. Ahí està Sarasol apretant en el traure, alçant la Núñez. Ahí està Sarasol Núñez renyint la partida, arriba. No, s'ha enganyat, s'ha enganyat Sarasol, Enrique. La tenia que... tota per ell. Sí.
A tornar a Mampendre. Falta de Núñez. Ja n'ha fet 3 ja d'estes. 35 a 38. Ara veurem si té temple Núñez per a saber guanyar esta partida, que també és una condició d'un campió, saber guanyar quan la tens guanyada. I en estos moments que la té prou fàcil, de moment ja porta 2 errors seguits. 35 a 38. Serà sol que la senta i diu que li fallen ja els braços, ja. Ja no li va. Li tira cap i tot i la pilota va on vol i com vol. Oh, mirem vostès ahí les belles insuperables del Val, que venen segurament a l'entrega de trofeus. També és important dir, a la vista d'aixes xicones, que en totes les partides de pilota que ve oferint Televisió Valenciana, la presència de les dones és majoria. I tots sabem que el món és de les dones i al final hem de fer que estiguen en totes les partides. Ha sentit vostè bé? Sí. Ha dit que el món és de les dones. Ui, pues, senyor Aureli, no ha descobert vostè res, o sigui que... 35 a 38. 35 a 38. Anem a assistir, com sempre, a un final emocionantíssim. Així està uno defensant-se. Ara la tenia Núñez tota plantaeta per a d'ell. La tenia tota bona. 35 a 39. Dos punts li resten a Núñez per a ser el guanyador d'este tercer desafiament a mà entre dos ja mítiques figures de la pilota a mà. Miren vostès diu... ahí com es prepara i el golp de sempre. I és que la partida està carregant-se molt. S'està fent llarga i els braços de Enrique no li funcionen, però és que Núñez està jugant avui. Bueno, Juan, jo crec que juga com sempre. El que passa que avui físicament està aguantant tot el que no ha aguantat ni en Utiel, ni en Xiva, ni en Xest. Ni en Xiva, no en Xest. I avui està creguent-se que li va guanyar a Sarasol, que els altres dies crec que no se ho creuia, que li podia guanyar, i avui ja està creguent-se. Enric se limita a passar de la porta. Anem a veure si li fa algo més ahir, buscar la dreta. Ara la té Sarasol. No. Això serà de rebot. El cap no està funcionant-li tampoc massa bé a Enric Sarasol i és producte, evidentment, de l'esforç físic. De moment està defensant-se en este punt, però està patint moltíssim. El temps més fàcil, Núñez, torna a carregar i ara no. Ara ja no arriba Sarasol, encara que com un gran campió ho ha intentat. I miren vostès l'entusiasme que està aplaudint el públic. Els dos pelotaris, els dos. Els dos jugadors, és l'aplaudiment als dos jugadors. 35 a 40. A un punt està Núñez. Era un punt molt important. Enric ha tingut l'oportunitat de fer-lo. Núñez també ha tingut l'oportunitat de fer-lo. L'ha fet Núñez. 40 a 35. Últim punt es va jugar si el fa Núñez. Pot ser l'últim, pot ser l'últim. Enric, les cames i els braços ja. Jo he vist a Núñez avui més sencer que mai en la vida i quan no pega el baixó físic es nota que Núñez és un gran jugador de frontó, sempre ho hem dit. Núñez avui ha deixat constància de la seva categoria en un frontó. Sí, sí. I en un frontó valencià amb pilota menuda com esta, ràpida, encara juga més. Últim, pot ser l'últim descans dels jugadors, s'alcen de la cadira, se'n van a buscar el moment decisiu i final, la que pot ser efectivament última pilotada, últim punt. Mil duros hasta 15, mil duros hasta 15 también. Así n'hi ha uno que mil duros hasta 15 i de tot. Quan semblava que avui no n'hi haurien travesses, bueno, travesses no n'hi ha, però l'home se dedica a xutxar ahir els jugadors perquè encara s'empenyen més. Vol més guerra l'home. L'home vol més guerra encara. I sí que ells que passen ja i que paren ja de passar. Allà va. De bo.
cribatge. No, Enric Núñez. Sara Sol. Apreta més Núñez que Sara Sol, li va més la pilota a Núñez. Ahí està. L'alça d'esquerre. I se li va. Se'n va fora. Punt per a Núñez, que guanya este desafiament 41 a 35. Miren vostès, ahí Núñez... està.